El concurs de gossos pastors de Val-de-Robrès ha tornat a posar en valor la destresa i la complicitat entre pastors i animals. Tot i la pluja persistent, durant bona part de la jornada, la competició s'ha viscut en normalitat. I este sector concurs, la veritat és que molt bé. Ara per ara molt bé, un concurs molt divertit. Han ficat proves més complicades que altres anys. Han ficat un remolc, han ficat una doble mànega i la veritat és que els pastors ho estan disfrutant i jo crec que la gent també, perquè la veritat que hi ha hagut un rato antes de ploure que està a tope aquí de gent i ho vivia molt animadament. I, és més, seria pitjor quasi en calor, perquè les ovelles anirien una mica més pesades i els gossos també, vull dir que este temps a Xina els va bé a les ovelles i als gossos, vull dir que no es cansen tant, no van tan agotades ni uns ni els altres. El públic protegit en paraigües ha seguit en interès cada prova, mentre el jurat valorava la coordinació entre els pastors i els seus gossos. Estàvem 12 pastors i vinguts des de Mallorca, Comunitat Valenciana, Aragó i Catalunya. I 12 persones perquè al final és que el temps és el temps i volíem a la 1:15 acabar perquè després a la 1:30 s'ha de fer l'entrega dels premis i tot això i si fiques molta gent aquí és quasi impossible. La victòria se la van portar Penélope Riba en el seu gos Cheru, seguits de José Beneito amb Quina i José Ángel Escaño amb Xula. Però més enllà de la competició, el certamen també ha servit per a reivindicar la importància de l'ofici de pastor i mostrar el paper fundamental dels gossos en la gestió dels ramats. Una fira com esta també és el moment de portar una mica el nostre treball aquí, no? Al final la gent veu que és treball de pastor. Avui mateix han ficat un remolc, doncs carregar les ovelles a un remolc és una faena que se la pot fer un gos perquè la tens que fer tu, no? Vull dir que la veritat que això és així, i pues, bueno, al final tot és faena una mica i sempre des de l'associació sempre hem estat mirant de formació, de mirar d'adequar-nos a lo que és que nou, perquè és l'única solució una mica, no? La jornada va incloure també un reconeixement a Enrique Fantova Puyalto, director tècnic d'Ovi Aragón, amb l'entrega de la manta d'honor. En definitiva, la Fira Ramadera ha estat un punt de trobada per al sector, una autèntica festa per als pastors i un espai per a posar en valor el món rural.